Pense que devien dir alguna cosa de l'autor d'aquest llibre. Tu què hi penses? El coneixes? Clar que sí, és Michael Ende. Aquest autor ha escrit uns llibres molt famosos, com Momo. Jo també en conec un altre molt important, l'Història Interminable. Però resulta que per al bateig, les dues famílies oblidaren convidar a una revés cosina, Serpentina Foc Follet, una fada malvada. Aquest oblit no té perdó. Ara sabran qui sóc jo. No saps com de malament ens sentim, estimada revés cosina, per haver-nos en despistat. Naturalment, ens alegrem molt que hagis vingut, estimada Serpentina. Aquesta es va fer un regal màgic que es va portar molts i molts mal de cas. Bé, en qualsevol cas, vos he portat una cosa preciosa. Així tenim una sopera que té un cullerat pintat. Ara no és una sopera normal. Si s'utilitza amb el cullerat que li pertoca, s'omple una sopa molt saborosa. Passats els anys, Tafilet i Pralín havien crescut i es trobaren per primera vegada al cim de la muntanya. Tenim a casa una sopera que té pintat un cullerot. Aleshores, la solta ja està resolt. Però, malauradament, l'assumpte no era tan senzill com semblava. Majestat, jo m'encarregaré d'aconseguir, sí, aconsiga el cullerot. Si vols conèixer totes les aventures que passen i com acaba la història, llitja el llibre... Digues-ho bé!